Uh, ja sabeu doncs, com podeu col·laborar uh, també amb la vessant uh, de l'ONG d'Ètnica Tribe. I ara, quan són les 12 i 41 minuts del matí, canviem de qüestió. Ens avancem una mica. L'1 de novembre serà el dia de tots sants, un dia uh, per recordar aquells uh, que ja no hi són. Hi ha moltes persones que tenen el costum d'anar al cementiri, de portar flors als seus uh, difunts, i d'això Parlem avui, senyor Ventura. Exacte. Molt bon dia. Bon, bon dia. Ens avancem en una miqueta, eh? Que el Exacte. 1 de novembre encara falten un parell de setmanetes. Sí, bueno, però vaja. Però oh. sí que és veritat que és una tradició que la tenim com molt arrelada. Hi ha moltíssimes persones que sí. any rere any, sí. el dia 1 de novembre, que aquest any cau en diumenge, visiten els seus difunts i, i els porten flors i, i passen una estona. Sí, sí, sí. sí, sí. A veure, de fet, eh, fa 30-40 anys enrere era una feinada enorme. Avui en dia ha canviat molt. Mm -hmm. canviar molt perquè la gent s'ha anat fent gran, el jovent no va tant al cementiri. I va haver un any que el Dia de Tots Sants no va ser festa i allò va ser un tall important. Sí? Perquè, esclar, a veure, hi ha persones grans que si van al cementiri els ha d'acompanyar els fills o el que sigui. Sí, no hi treballen... van poder -hi anar. I allò va Clar. tallar una mica. Els crisis també hi han col·laborat una mica. I que el sistema d'avui en dia, abans doncs, els ninxos no hi havia quasi havia cap làpida, avui en dia hi ha làpides, avui en dia hi ha moltes incineracions, per tant, amons hi ha urnes, hi ha els columbaris petits, hi ha canviat tot molt. Ara, tot i amb això, tot i amb això, nosaltres el que procurem és ser una mica, potser més europeus. Mm, sí que la flor artificial, eh, molt bé, però tot el que puguem fer natural i tot el que podem fer d'una manera creativa, nova, diferent, molt millor. Aquí, per exemple, tenim amb plant artificial el cono normal i corrent. Eh? Sí. però bueno, ja no és els que hi ha per tot arreu. El tipus de flor artificial també és una certa qualitat. Tenim en compte que la flor artificial sembla que tingui de durar molt, però esclar, també es descobreix, també es fa uh -huh. molt bé i com més barata és, més aviat. Eh? Clar. Hi ha també una jardinera amb plantes, però és artificial. són plantes artificials. Ah aquesta també, hi ha també aquesta altra jardinereta també amb cos artificial, per ser diferent. Eh? El que sí que veig, senyor Ventura, és que tot és força diferent a la típica corona de flors a la que estem acostumats. Uh, la gent ja no demana tant tan aquesta típica corona de flors, demana coses més diferents. Diferents, exacte. I almenys nosaltres oferim un treball diferent. Uh -huh. A veure, evidentment que es ven més el, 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 el ram típic, que és aquest d'aquí aquí baix. Sí? O bé, el cono que perquè està, passa que ara com el veri eh, làpides, doncs hi ha un lloc per posar cada cantó. També pots penjar-ho al mig, pots penjar un cor, pots penjar una corona, pots penjar un ram, però esclar, és més pels costats. Llavors pels costats és una cosa petita així a cada costat, iguals, o bé a dintre, la mica d'espai que hi ha, posar-hi una jardinereta d'aquestes, eh? o bé amb planta artificial, o bé amb flor, o inclús amb, amb flor natural, posada posada dintre. Uh -huh. Ara bé, llavors, a part d'això, tenim, per exemple, per ser una mica més diferents, aquí tenim una corona, que és feta tota amb boles de xiprer, uh -huh. i una mica de detall aquí dalt. Eh? O sigui, tot això, tot és natural. Aquest d'aquí, això és un cor, també fet diferent, amb flor petita, hi ha una ros de pitiminí, sí. eh? o sigui, buscàvem una mica... Continuem aquí... amb, el, amb la corona tradicional, però una miqueta diferent, ah, una miqueta modernitzada. Mateix. Aquí tenim uh -huh. una creu força innovadora, eh? tenim també aquí una altra creu per posar-la plana, aquesta, per posar-la plana o per penjar-la, però quasi bé és més per posar-la plana, pot ser el cas d'alguna tumba, a veure, mm, cementiris al resto d'Europa, eh, quasi tothom se'ls enterra a terra. Sí. I llavors tothom cuida molt al voltant mm -hmm. d'aquella tomba. L'entorn i tant. Aquí és diferent, els nixos eh, són diferents. Però tot i amb això, nosaltres procurem almenys doncs, eh, oferir un treball amb flor natural, que la flor natural caduca, es fa molt bé, però bueno, vull dir, almenys té, té, una altra, té una altra una visió, que tot artificial... jo em recordo fa uns anys, eh, en el cementiri, un dia que feia vent, i allò semblava una olla de grills, el soroll dels papers, aquells sí. papers d'alumini, de les flors artificials que fregaven per aquí. No ho sé. No. no. Yeah. Ara, ja s'ha de tenir de tot, però La, vaja. no, no, i eh? tant. Doncs tenim aquesta, aquesta corona. També hi ha aquí una corona <coughs> tota de fulles, veus? Mm -hmm. Amb un detall també aquí dalt. Això és pell de plàtan, i això són fulles de Gingo Biloba. També m'imagino que això també permet adaptar-se una miqueta a totes les butxaques. No oh, és el mateix, oh, mateix una corona plena de flor oh, que una corona que opta doncs, per reduir la flor en, en un punt i la resta potser que, que, que permet abaratir una miqueta el, el cos de, de la composició. I a més a més també pel tamany. O sigui, la corona normal que es fa per, per el moment un moment d'un enterrament que és una corona grossa, evidentment una cosa així és d'un preu més, més mòdic, més diferent. I per l'altre cantó també hem de tenir en compte que si s'ha de penjar diverses coses, si hi ha diverses persones que porten coses en el ninxo, arriba un punt que no bueno, s'hi cap. Clar. I que també és una mica de fumot, oi? Mm -hmm. Llavors, aquí de tenim de un altre cor també fet. Amb, amb molsa natural, veus? Mm -hmm. Aquest tot natural, un tronc aquí al mig, i llavors una mica de tall de flor a cada costat. Uh -huh. eh? O sigui, buscar la manera de fer una cosa, no sé, que no sigui tan artificial. Clar. Eh? Uh, senyor Ventura, hi ha flors específiques per al dia dels, uh, dels difunts? Es tendeix a fer les composicions amb un tipus de, de flor de planta determinada? Mira, la flor que normalment abans es deia que era flor de mort, era el que sentem. En aquest moment encara no n'hi ha, perquè encara... Sí, a veure, això és un crisantem, aquest petit. Uh -huh. Però el crisantem gros, allà, per exemple, en el ram aquell, hi ha dàlies. Sí, veiem. Uh -huh. El puesto de la dàlia, en el seu moment, d'aquí 15 dies, serà el crisantem. Eh, avui dia, el crisantem, hi ha varietat de crisantems molt bonics, de colors i de forma, que es fan servir tot l'any. Uh -huh. o sigui, no hi ha una flor específica eh, parat a cantó, fixa't aquí la quantitat de coses que hi han i tenim flors de tot tipus des de líliums, antúriums, roses eh, eh, aquí també hi ha roses, aquí hi ha també aquest verd també és un cristantem vull dir, és una variació eh, abans que es feien els rams grossos i que s'havia d'omplir, i després també es feien uns, unes tapes que tapaven tot el ninxo, tot posat, tot molt topit, llavors sí que es feia servir molt d'aquí, sentem, però avui en dia això ja, ja... El que sí que veiem també és molta rosa. Molta, sí. També és una flor recurrent mm, en un dia com aquest. Pràcticament, diguem que tot tipus de flor, saps, també depèn del valor que tingui cada composició, tindrà un, un tipus, tipus de flor. De flor per exemple, altra. on hi ha anturiums, sempre és una mica més car que on puguin haver-hi dissiàntums. Doncs, eh, si hi ha roses, doncs també una mica... A veure, també el mercat eh, augmenta una mica el preu, i augmenta el preu no solament aquí, aquí a Catalunya, sinó a tota Espanya, sinó a tota Europa. Des d'Holanda ja saben, com per exemple quan ve Sant Jordi, saben Clar. que a Catalunya es gasta moltes roses i el preu també el puja una mica. O sigui, la, la que ens acostem a tots sants, tot augmenta una mica de preu. Però vaja, tot i amb això es fa servir tot tipus de flor. Sant Aventura, ens deia abans que en els darrers anys potser eh, la venda d'aquest tipus de composicions de Sants ha baixat una miqueta, la gent jove no té tanta tendència potser en el cementiri, i sigui per aquest motiu o sigui per convicció, hi ha molta gent que el dia de tots sants no vol anar al cementiri, però sí a casa volen posar unes flors, volen tenir un record per, per aquests difunts. S'hi troben també amb això? I el Bé, tipus de composició sí. que els demanen és diferent? Un jarret, un jarret amb unes flors per posar al costat d'una fotografia, per exemple. Si mm has -hmm. O sigui, recordar, tenir eh? una mica de record en aquell moment d'aquella persona estimada. Es pot fer de diferents maneres. Ho pot fer des de casa. Hi ha gent que tenen les urnes amb les cendres a casa. Sí, eh? hi ha gent que les tira por all. hi ha tot tipus de sistemes avui en dia que es pot fer, inclús eh, fem a vegades unes coronetes petites per posar a sobre d'una urna, també en fem alguna, o sigui, uh -huh. el que demani la, la gent, nosaltres estem disposats a fer-ho. Però sempre treballem més amb flor natural que amb artificial, però també es pot fer artificial, perfectament. Bé, uh -huh. ja, doncs aquí hem trobat, ens ha, ens ha portat el senyor Ventura uh, diferents propostes, propostes uh, no tan tradicionals, no el que estem acostumats a aquestes uh, corones, vostè ho deia, eh, tan tupides, tan carregades amb tanta flor, uh, propostes uh, diferents, en qualsevol cas, vostè ho diu, eh? s'adapten al que exacte. el client els demani, tant si sou dels que aneu al cementiri el dia 1 de novembre com si estan a casa, ho deia el senyor Ventura, al costat d'una fotografia, voleu recordar els vostres difunts, hi ha solucions per tots, ah, però sempre sí, apostant sí. una miqueta més per la flor natural. Eh? Sempre, i almenys bastant. bastant, eh? o sigui, Nosaltres treballem més en flor natural que en artificial. I si per cas treballem en flor, flor artificial, una flor artificial d'una certa qualitat, uh -huh. que, duri, que duri una mica més, que no es descobreixi de seguida, Vull dir, no hem de fer la competència diferents uh, establiments que hi ha per aquí i per allà, que veus ara una quantitat de, de, de rams posats als aparadors, tots amb un paper de plata al voltant. No. Uh -huh. que no, és el, no és el lema nostre, no és la filosofia nostra, i vull dir, també hi ha gent que ho, que ho valora i li agrada. I tant. Sí, sí, sí. Doncs uh, de cara al Dia de Tots Sants ja sabem on trobar-los, a la Floristeria Aventura. Present, companys 14, allà estem per servir qui sigui. Allà mateix. Senyor Aventura, moltíssimes gràcies per haver vingut i per haver-nos portat aquesta, aquesta mostra tan àmplia. Gràcies. Bueno, és, clar, és la manera de poder veure una mica de... Si ho expliques, és una cosa, si ho fas, doncs no sé, es veu una miqueta més l'efecte que fa, vaja. Moltes més coses les podem veure a la botiga. Gràcies, senyor Aventura. vosaltres. Gràcies.